Hola, soc la Laia Narciso, soc comissària de l'exposició Punts de Fuga. Soc el Nicolas Hermansen, soc també comissari de l'exposició Punts de Fuga. L'exposició Punts de Fuga recull relats d'empoderament de dones i nenes d'origen migrant i el nostre objectiu principal és desmuntar les idees unidimensionals del concepte d'empoderament de gènere i també els relats hegemònics sobre la vida d'aquestes nenes i dones. Punts de Fuga neix d'una trobada de punts de fuga de diferents mirades de com podríem parlar del tema de l'empoderament de dones i nenes migrants. Punts de Fuga neix també com a resultat del procés realitzat en el marc d'un projecte europeu finançat per la Comissió Europea en la seva línia de recerca, d'accions de recerca i innovació. Justament pretén repensar aquestes idees d'empoderament sobre les dones i nenes migrants a 5 països de la Unió Europea. Cert que en Punts de Fuga no volíem enganxar-nos al relat individual de les dones, de les participants, sinó construir una narrativa o un relat conjunt. I això es reflecteix molt bé en les definicions que hem volgut projectar en una part de l'exposició. Apareixen les definicions que les pròpies dones fan de la idea de l'empoderament en les seves entrevistes individuals, però que posades en conjunt, de fet, són tan complexes com el que pot aparèixer en els llibres o en dels estudis de feminisme actual o inclouen els conceptes principals que després plantegem perquè cadascú elabori la seva pròpia definició. Per mi l'objectiu seria que el públic, quan sortís de l'exposició, es replantegi realment, no? Tingui altres punts de vista sobre què és el concepte de l'empoderament, però també què és o què són els processos d'inclusió social i els discursos hegemònics sobre les migracions i especialment les migracions femenines, no?